Aquest curs va de reflexionar sobre la novel·la negra o sobre la novel·la policíaca. Per què li diem novel·la negra? Per què li diem novel·la policíaca? Aquest gènere literari que tracta d'un món amb el que convivim, que és el món de la delinqüència i d'aquells que persegueixen la delinqüència, però del que no sabem res, que ens fascina perquè sabem que està aquí a tocar i en canvi no el coneixem gens. Parlarem de què és la novel·la enigma, per què té tan mala premsa la novel·la enigma que diu tothom que fa trampes. I en canvi està tan ben vista la novel·la negra, la del Raymond Chandler, mentre que tothom està d'acord, fins i tot els més aficionats, que les novel·les del Raymond Chandler no les entén ningú. Passarem de tant en tant escenes de pel·lícules, escenes inoblidables que jo crec que lamentablement han sigut oblidades. Portarem gent d'aquest món paral·lel que tant ens fascina. Portarem algun policia, algun jutge, algun forense, algun delinqüent, si el trobem, no ho sé. Per exemple, aquest llibre és formidable de l'Àlex Martín Escrivà i el Jordi Canal, que es diu Trets per totes bandes. És absolutament teoria i crec que això us orientarà molt bé. I també, en el mateix sentit, Sangre en los estantes del Paco Camarasa. Paco Camarasa, com sabeu, és aquell llibreter que tenia la llibreria Negra i Criminal i a qui jo li atribueixo l'èxit de la BC Negra que se celebra cada any a Barcelona i d'aquella llibreria Negra i Criminal que va aglutinar a tots els escriptors, no només de Catalunya, sinó de tota Espanya, sota un títol formidable. Aquest llibre també és absolutament erudit sobre determinats autors. Us espero en aquest curs per parlar extensament de novel·la negra i de novel·la policíaca.